Tornem al dijous i ho fem quan està a punt de començar la Fira i Festes de Sant Miquel i a punt d'inaugurar-se la Fira Amor Redó. I a tu, què és el que t'agrada d'aquestes festes? A mí el ambient, tot lo que és l'ambient, tota la gent que ve, tot lo que se forma, està molt bé. Pues a mí, hombre, últimamente no voy, pero la procesión de San Vicente con San Miguel es lo que más veo. Pues jo ara ja a la fira ja no vaig, o sigui que el que fan, que sempre han fet, els concerts i si fan teatre i tot això. Festes és que n'hi ha dos parts, està la fira, que està molt ben ambientada, i després tenim així la Morredó també uns dies, i també fan festes nocturnes, que fan concerts i fan tal, que està tot molt bé. En general todo muy bien. Y la feria en sí es lo que no me voy a perder, es lo que más me gusta. Yo creo que es lo que atrae bastante a todos los turistas, ¿no? Y porque lo que son las procesiones y tal también está bien, pero no es algo que atraiga sobre todo a la gente joven. Y bueno, luego vienen los toros, lo que pasa es que ya es otra fiesta, porque aquí en Iria hay 2 meses de fiesta. Bous. El que més m'agrada són els bous. Estàs esperant tot l'any per... Tot l'any esperant-ho, esta setmana. A veure si és millor que l'any passat. I què te pareix de bous enguany? Com està la cosa? Sí, està molt bé. L'any passat hem de reclutar en un dia o dos i enguany ens han donat els 2 dies la setmana completa, que està molt bé, s'han portat molt bé. Yo conciertos suelo ir a poco, pero esto del Morredó, que es lo que estaba mirando con el compañero, para venir esta noche a verlo. Muy bien. I Molta gent que no coneix els productes ve així, i entonces pues, va conèixer-lo i es prova i estan tots molt bons, o sigui que molt bé. pensa que ha canviat molt esta festa de com se feia abans? Jo crec que poques coses. La fira l'han fet sempre. Primer a la plaça, després en partidors, o sigui, normalment igual. Sempre, des de xicoteta. Està el mateix, jo he vist, vinguent fins ací, que estaven ficant la fira i està el mateix. Però a mi m'agrada, m'ho passem molt bé. Tira molt de menys concerts, que concerts no n'han ficat. Un concert en el camp de futbol o en el pavelló o així en la plaça, de rock o alguna estrella d'estes bones, això és el que tira de menys. Però la fira és fenomenal. Què és el que tu no te vols perdre, a veure? Jo res, jo no me vull perdre res, però com treballo m'ho vaig a perdre, menys el dissabte, tot el demés vaig a perdre'm.